Ah, vale. Torna-hi, doncs. Benvinguts i benvingudes una setmana més al Només Esport de Televisió del Ripollès. Avui a l'entrevista toca parlar de futbol en el repàs que estem fent aquestes últimes setmanes i avui ho farem amb el president de la Unió Esportiva Camprodon, en Joan Busquets, l'equip, el Camprodon, que ha acabat més tard aquesta temporada perquè fins ara disputava la promoció d'ascens. Joan, benvingut. Hola, gràcies. Un final que no ha estat com es desitjava, tot i així una temporada que tampoc es pot considerar dolenta perquè a la Lliga regular l'equip només ha perdut 4 partits, han estat molt sòlids, molt regulars, però amb un final, com dèiem, que la promoció no ha estat el que s'esperava. Quina valoració fas del curs? Mira, la valoració, a principi de temporada sí que ens havíem proposat un objectiu, que era poder estar dels 3-4 primers i sobretot si podíem fer una promoció hauria estat un bon premi, així ja ha estat. De 16 equips quedes tercer, si mires puntuació i mires els gols i tot, estaven considerats el tercer millor de tot Catalunya, però la Lliga va estar bé. Jo penso que en el camp del Besalú i en el camp del Sant Joanenc no vàrem estar a l'alçada, que és allà on nosaltres aspiràvem a aconseguir alguna cosa més, no vàrem estar a l'alçada. I si mires la promoció, doncs la promoció no vàrem existir, la veritat. Promoció a casa amb un equip d'entrada, quan veus que la promoció és un sorteig de tot Catalunya, tremoles perquè et toqui, si et toca un de Barcelona, tremoles. Un de Lleida i un de Tarragona, jo crec que estan més al nostre nivell que no els de Barcelona, que estan a un nivell molt alt. I amb aquest, concretament, amb el Vista Alegre, doncs, tenia un equipàs molt compensades totes les línies, gent veterana que havia estat a altres categories altes i davant això no vàrem poder fer res, ni a casa ni a fora. Si mires fora 4-0 no és el que va ser el partit, el que passa que quan l'equip a partir del minut 60 es deixa anar, llavors podíem baixar a mitja dotzena més, entens? I es deixen anar perquè el tant per ser molt elevat és un equip jove, molta il·lusió per fer-ho, però les cames no funcionaven ni varen funcionar cap dels dos partits, com te deia. Ara, després posarem més l'èmfasi en aquesta eliminatòria. Abans et vull demanar, a principi de temporada, quan veu venir aquí, vau deixar clar que l'objectiu era l'ascens de categoria, si més no, lluitar-lo fins al final. Hi ha sentiment de decepció per aquest final? En quant a la Lliga, no. En quant a la Lliga, sí que és de puntuar, ens quedaríem amb un 8, penso, perquè vàrem estar bé. Avui en dia qualsevol equipet que el tens a casa o el tens a fora són molt complicats, sobretot la primera volta. Després la segona volta ja la cosa es va trencant per trossos tot el que és la classificació i, com dius tu, el nostre objectiu era aquest, però hem après una cosa clara: si no quedes primer i puges, les promocions són molt i molt complicades. Precisament per això que dius, què creus que us ha faltat per poder competir amb el Besalú? Perquè el Besalú s'ha destacat, en canvi heu estat en aquest segon esgraó amb el Sant Joanenc, disputant-vos la segona plaça, al final heu set tercers, però bé, els dos heu pogut fer el play-off, el Sant Joanenc de moment encara continua amb el camí, ho té tot de cara per pujar. Què creus que li ha faltat al Camprodon per poder competir amb el Besalú? Li ha faltat, i no és cap excusa, perquè portem 2 anys bastant tristos amb lesions. Jo penso que hi ha hagut, si mires, a partir que es lesiona en Polete, després la mateixa setmana es lesiona l'Edu Martínez, després el Lluís Espart per feina ha de deixar-ho, i si mires en Joan Coromines, que al final té una lesió que encara no sabrem què serà, però pot ser llarga, són 4 titulars, i d'aquests 4 titulars els hem trobat a faltar molt. I per l'altra banda, com te deia abans, amb el Sant Joanenc sí que hem anat lluitant per la segona plaça, però el Sant Joanenc té un equip molt més fet, gent molt més veterana, gent que potser no juguen tant a futbol però són més pràctics, i d'aquí el resultat que segurament pujaran i que felicitar-los si pugen de categoria.
També sorprèn perquè en el partit de la primera volta amb el Besalú els vau superar amb molta contundència, va ser molt superior al Camprodon, llavors i a la tornada va ser més igualat, però tampoc va ser un Besalú molt superior. Va guanyar-vos, però tampoc per molt. Això ho dic perquè potser el que ha fallat al Camprodon, a part dels partits també, a Sant Joan les Fonts, que també es va fallar, potser ha estat la regularitat, no? Però clar, alhora mires les estadístiques i són bones a favor del Camprodon. Per tant, sorprèn, no?, que potser en els duels directes sí que s'ha donat la cara amb el Besalú, però llavors al llarg de la Lliga no tant. Sí, bueno, també a la primera volta varen fer resultats, el que dius tu, una cosa per alt i una cosa per baix, varen fer resultats molt bons, sobretot, per exemple, en els derbis a casa varen fer resultats bons, fora també, això va estar molt bé, però després, com dius tu, el Besalú a casa guanya 5-0 i quan vas a casa seva 1-0 i ets incapaç de fer un gol. Tinguera un davanter centre com teníem, en Joel, que va ser el màxim golejador de la categoria. Són coses que no s'entenen i jo per això t'ho dic que segurament vam pecar de la joventut que tenim a la plantilla, que això a l'hora de posar la carn sobre les brases i saber-la posar bé, no vàrem estar a l'alçada. Un dels grans punts positius a destacar de la temporada, com ho acabes de dir, són els derbis. 11 gols a favor del Camprodon, cap en contra, en tots els derbis de la temporada. Això són unes xifres molt bones, derbis contra l'Abadesenc i contra el Camp de Bànol, recordem-ho. Entenc que això també us motiva, no?, perquè evidentment sou el millor, aquest any heu estat el millor equip de la comarca. Sí, aquest any hem estat el millor de la comarca en derbis i, per això et dic que els gols no t'estranya, que acabis en 0 gols, si haguéssim fet això mateix, aquest balanç dels derbis, el haguéssim fet amb el Besalú i el Sant Joanenc, doncs segurament que ara parlaríem d'alguna altra cosa que no hauríem fet promoció i podíem haver quedat inclús primers. El Besalú ha estat molt regular tota la temporada, molt regular, tenia sobretot que no li feien masses gols, i l'altre dia que parlava, per exemple, amb un directiu del club, em deia no hem tingut ni una lesió tota la temporada. I això, és molt important. Això és un tema que esperem que de cara a la temporada, perquè recordo que també fa inclús 2 anys, 3 anys que venies aquí, hi ha hagut aquesta mala sort recurrent, amb el primer equip del Camprodon. Sí, hi ha lesions que són lleus, lesions mitjanes i lesions que són greus. Començarem la temporada que ve encara amb lesionats que potser no els tindrem fins a Nadal. Llavors ja, has de compensar aquestes 2 baixes o 3 baixes, per lo que sigui, per feina, ho has de compensar fent una plantilla encara molt més equilibrada i més competitiva de la que hem tingut aquest any, i aquest és el nostre objectiu, cosa que és difícil però no impossible. Com dèiem, ara ja parlant del play-off, a primera ronda us toca el Vistalegre, que em corregirà si m'equivoco, però de tots els equips que hi havia per tocar és l'únic amb el qual ja us havíeu enfrontat en un play-off el 2016, si no m'equivoco. 2015. 2015. Sí. A primera vista, quan us va tocar el Vistalegre, quines van ser les sensacions? Com te deia al principi de l'entrevista, ser un equip de Barcelona, ser un equip d'una barriada de Castelldefels i pel que havíem vist l'altra vegada, pensàvem que seria un equip fort. La primera vegada que ens hi vam enfrontar vàrem competir molt bé a casa, vàrem guanyar 2-1 i allà ens vàrem guanyar al minut 85 i ja molt cap al final 1-0, que era que encara valien allò... Els gols fora de casa. Els gols a fora de casa. Allà penso que vam fer una promoció que va estar molt bé, però aquesta vegada no. Aquesta vegada ja a casa, els primers 20 minuts, ja es va demostrar que aquest equip són molt agressius, són molt competitius, és un equip molt fet, es coneixen molt, fan un canvi, no 2, 3, no el troben a faltar, i això a nosaltres ens va restar molt. I allà amb 2-0, vull dir, a veure, hi vas en tota mitja il·lusió, perquè en tota la il·lusió crec que no, perquè és molt difícil, perquè ells quan apretaven l'accelerador, varen apretar 2 cops l'accelerador i ens varen fer 2 gols. Un rebot, però el rebot hi va ser un per tirar-lo a dins, el segon també varen tenir nosaltres mala sort, per dir alguna cosa, i a partir d'aquí l'equip, ja et dic, no va existir. Tu que vas viure també l'altra eliminatòria, la de fa uns anys, quines diferències tenia l'equip del Camprodon d'aquell temps amb el que hi ha ara? Era un equip molt més fet, era un equip molt més veterà, era un equip que tenia... Mira, jo ho dic sempre, nosaltres tenim un equip que és molt de casa, una base molt de casa,
però que han sortit de segones i primeres divisions de juvenil. En canvi, el que estic segur que també tenia nanos joves al Vista Alegre, són nanos que han jugat gairebé des de petits a preferent. I això també compta una mica d'això. I a més tenien gent, ja et dic, que havien vingut de categories, inclús de primera catalana o alguna categoria més alta. Creus que si l'atzar del sorteig us hagués tocat un altre rival haguéssiu passat? O haguéssiu tingut més possibilitats? Segurament que haurien competit millor, que hagués estat un pèl més igualat, que haurien competit millor. Jo el primer que vaig mirar és veure les últimes 5-6 jornades o 8 jornades del Vista Alegre, i la veritat és que és un equip que ha arrasat a casa i ha arrasat a fora, amb targetes per partit, de 9 a 12 targetes per partit. Això vol dir que si hagués convingut haurien tret la destral, com es diu en futbol. Però és un equip que jo el vaig trobar molt i molt fet. Pel que dius, potser a l'equip ja s'ha vist potser en altres partits de la temporada, però en aquest play-off més li ha faltat veterania, pel que dius. Potser es buscarà ara, de cara a la nova temporada, incorporar algun perfil que pugui donar aquesta veterania, perquè a l'equip, així parlant de memòria, hi ha en Bobby, que pugui portar una mica d'experiència i veterania, i pocs jugadors més. Vull dir, es mirarà de tirar per aquí? La idea és tirar per aquí. Tampoc és fàcil, però la idea és tirar per aquest cantó, que puguem ser un equip que quan surts al camp sàpigues estar al camp si et marquen o si guanyes, un equip que, però tu m'ho has dit, a veure, amb els derbis no va ser gens fàcil l'Abadesenc, ni al Camp de Bànol, ni a casa ni a fora, va ser complicat, i en canvi vàrem saber estar bastant. La idea és aquesta que en dius tu, sí. I deixa'm destacar això també, que el Vista Alegre, tot i ser un bon equip, molt bon equip com s'ha vist, i que té molts números de pujar de categoria, es va classificar de rebot, podem dir, perquè a la seva lliga el primer no pujava perquè tenia el primer equip a la categoria superior. Correcte, el Terlenca aquest. Vull dir que no deixa de ser curiós, no? O més que curiós, denota que el nivell dels grups de Barcelona és potser més alt que el que tenim aquí. No sé si tu ho valores així. No, jo ho valoro igual que tu dius. És veure, qualsevol equip que quedi quart, cinquè, sisè, el nivell de competició quan surten a competir tant a fora com a casa és molt envejable per part dels equips que són a la província de Girona, com per exemple potser és el Camprodon, que es dedica més a jugar un bon futbol, i a vegades aquest bon futbol, si tens un mal dia i és irregular i no aconsegueixes els punts, com ens va... A veure, hi ha 2 o 3 equips que a casa varen empatar, crec que era el Sant Privat, el Cornellà i les Preses, que allà perdes 6 punts. Si amb aquests 6 punts a casa no els has de perdre, perquè si mires aguantant quedat, vull dir, menys el Cornellà, que ha quedat una mica més elevat, els altres dos no han quedat massa ben classificats. Si hem de treure potser una de les coses positives d'aquesta eliminatòria és l'afició, que sembla com que ara el Camprodon torna a tenir sobretot nanos joves que van al camp cada setmana, que animen l'equip. Això és una de les coses positives que s'ha vist al club en els últims anys. Tu com ho vius? Perquè és cert que no hi havia molta tradició d'afició a Camprodon en la darrera dècada, podria dir així. Tu que portes una llarga trajectòria, com valores aquests nois joves? Mira, jo que porto, que ho dius tu, l'afició a Camprodon és escassa. Vull dir que sap greu dir-ho, però és escassa. No hi ha molta gent que vingui a futbol, hi ha els incondicionals de sempre que venen, i ara amb això que s'ha creat aquesta grada jove, aquest grup jove que animen, que són jugadors del juvenil, jugadors del cadet, jugadors inclús de S12, S13, doncs això és una cosa a valorar, i des d'aquí els hi volem donar des del club les gràcies per tot l'esforç que han fet, i que s'ha vist molt, sobretot amb aquesta promoció i amb els derbis que hem jugat aquest any a casa. Amb la promoció a casa va ser un espectacle, no vàrem parar en tot el partit, i a fora ens en vàrem emportar 35 d'aquest grup d'animació que també allà varen animar, i crec que hi ha a nivell de xarxes i a nivell de diaris una foto que surt a l'equip amb la grada jove darrere, doncs que això és molt d'agrair, sobretot per nosaltres com un club que ja et dic que l'afició és escassa. Un dia fa massa calor, un dia fa massa fred, un dia plou, un dia està núvol, però això necessitaríem un impuls una mica més elevat del que tenim. Canviem de tema i parlem d'en Joel González, perquè ha estat el màxim golejador de la categoria, abans ho deies tu, ha fet xifres
molt bones, segur que hi ha molts clubs que s'interessen per ell, és normal, tu mires, avui dia és molt fàcil entrar a la pàgina de la federació i mirar les estadístiques. Tot i així, no sé si estaràs d'acord amb mi, potser ara en aquesta eliminatòria l'heu trobat a faltar una mica, no? Perquè és el que ha empès l'equip amb els seus gols durant tota la temporada, i en aquesta eliminatòria, potser també pel rival, que era un rival dur al qual no s'ha trobat durant l'any. La pregunta és, l'heu trobat a faltar? Bueno, totalment. Totalment. Amb ell i amb el Lluc, que són els dos que ens han fet més gols. Un ha fet 13 gols, l'altre crec que n'ha fet 32. Avui en dia els equips mires classificacions de golejadors, que és molt fàcil a nivell de la pàgina de la Federació Catalana de Futbol, i dius màxim golejador, que l'hem de fitxar. Crec que té moltes ofertes, ell triarà el que vol fer, però amb aquestes dues promocions, amb les defenses que tenia el Vista Alegre, poca cosa va poder fer. Si sóc egoista i vull que es quedi a Camprodon, doncs sí, vull que es quedi a Camprodon, i ha de comptar que si va a categories més altes, les defenses del Vista Alegre en el món del futbol n'està ple. Potser és un jugador que està molt ben adaptat al sistema del Camprodon, perquè juguen, no vull dir que juguin per ell, però sí que li va molt bé. Clar, podria ser que si opta per una categoria superior, primer, o no tingui tants minuts, i segon, li costi adaptar-se, però és un jugador que sí que és veritat que necessita que l'equip l'acompanyi molt. No és un punt de referència, per dir-ho així. Sí, amb el nostre joc ens anava molt bé perquè era el finalitzador i té molt gol. Té unes característiques, té molt de gol i sap com s'ha de moure, tot i això encara és molt jove. Un jugador de 22 anys avui en dia és molt jove. Amb els equips que hi ha, amb els equips a les ofertes que ha tingut i a les categories que vol anar, esclar, és una categoria superior. Per anar a un tercera, segurament, en el món del futbol passa de tot, segurament que no hi haurà, i en categories més altes, pot ser que tingui dificultats i que aprengui també a saber-se moure i que no sigui només amb l'equip del Camprodon. Mirant ja la temporada vinent, ja has avançat una mica, que intentareu buscar potser perfils, incorporar algun perfil més veterà. Quins canvis esteu pensant fent? Com s'està confeccionant? Perquè també em comentaves abans, que fora de micros, que per culpa de la promoció, clar, aneu més tard que altres equips potser. Quina previsió hi ha? La planificació que vàrem fer en Manel Puigvert i en David Martí, que són els que porten l'equip, nosaltres hi ha 3 llocs que volem potenciar, que és un porter, un central i un davanter a davant. Si marxa en Joel, segurament hauran de ser 2 davanters. L'altre, amb el que tenim, jo crec que podem fer bon paper. Per tant, ara entenc que ja era més o menys conegut, però per tant seguirà el cos tècnic, seguiran en Manel i en David portant l'equip. I a la porteria, sí que és cert que és un dels punts que el Camprodon els últims anys, podríem dir gairebé des de Joan Sala, o l'altre es deia Miquel, em sembla, Miquel Coll de Carrera, que no hi ha hagut estabilitat a la porteria. Sembla estrany, però no s'acaba d'aconseguir. Aquest any també he de dir, si més no pel partit a casa, que és el que vaig veure jo, que el porter l'Iker ho va fer bastant bé. Però entenc que es vol buscar una altra opció, no? Els porters que hi havia hagut eren grans porters, i això, sobretot en Joan Sala, des de 17 anys que el vam tenir, les temporades que el vam tenir, fins que va anar quasi bé tota la seva carrera a segona catalana, era un porteràs i que a nosaltres ens anava molt bé, que ja no et havies de preocupar. Avui en dia el món dels porters és molt escàs, trobar un molt bon porter costa moltíssim, i nosaltres el que intentem, tenim aquest nano, tenim en Jaume Garrigoles, que imagina teníem 3 porters, perquè podia passar qualsevol cosa amb un porter, mirant que som gafes amb lesions. L'Iker es va lesionar de l'espatlla, que li va sortir una mica, vàrem estar unes 4 o 5 setmanes, i sobretot en Jaume Garrigoles ens va fer molt bon favor de poder-hi ser. Llavors intentem que hi hagi un porter, hi hagi un altre que pugui suplir una mica més de categoria el que tenim a la porteria. També és veritat que l'Iker és un nano molt jove i en Jaume és un nano també molt jove. I busquem un perfil que pugui ser una mica més veterà. Pel que fa a la plantilla, renovarà gairebé tothom, seguirà el gruix de la plantilla. Ja m'has comentat aquest dubte d'en Joel, que evidentment és lògic que tingui ofertes. La resta, en principi, continua?
Jo crec que la resta estaríem d'acord que hauria de continuar, sempre hi pot haver alguna sorpresa. Comencem avui a parlar amb tota la plantilla durant aquesta setmana i, si m'ho preguntes dilluns que ve o dimarts que ve, podré dir, mira, d'això hi ha aquestes altes, hi ha aquests que han renovat i hi ha alguna baixa. Això el jugador explicarà la seva, nosaltres explicarem el que nosaltres volem d'ells, si es volen quedar o no, però la nostra il·lusió és que un gruix d'aquesta plantilla seguís. Pel que fa, sé que és molt aviat, però pel que fa a les noves incorporacions, no sé si pots avançar alguna cosa amb algun jugador que s'hagi parlat o alguna cosa que es pugui dir. De moment hem parlat amb jugadors, que és el primer que vàrem fer. Jo, com sempre dic, hi ha les canyes tirades, faltarà que piquin i d'això, però tampoc hem parlat amb 15 jugadors, hem parlat amb 5 o 6 jugadors per cobrir aquestes baixes i, si no, hi ha unes segones opcions per anar-los a buscar. Entenc que l'estaf tècnic, la direcció esportiva ja està treballant per complir amb aquests paràmetres que m'has dit, porter, central i davanter, sobretot. Entenc que si sorgeix alguna altra oportunitat també... Sí, perquè en Joel ja abans de fer la promoció ja ens havia comentat que tenia ofertes d'equips, igual que va tenir l'any passat, però va escollir quedar-se. Aquest any, suposo que ell triarà. Ell triarà. De moment no sap res, vull dir que no és una cosa que s'hagi de... De moment ni ell ho deu saber, potser, entenc? No ho sé. Ell sí que va tenir una cosa boníssima, que els equips que el varen trucar, imagina't, el mes de març ja truquen equips, això sembla com el futbol base, que ja volen que vagin a fer proves al mes de març. Sí, Déu-n'hi-do, això. I això és una mica exagerat, sempre ho ha comentat, m'ho ha dit sempre a mi, m'ha sortit d'aquest equip, i sempre els hi ha dit que quan acabi la Lliga o quan acabi la promoció parlarem amb vosaltres. Bé, veurem, perquè evidentment no hem d'enganyar ningú, és el jugador més important ara mateix del Camprodon, per tant, si marxa l'haureu de substituir, mai és fàcil això. No sap greu perquè és un nano que des de petit ha estat sempre a Camprodon, té aquestes característiques que ho fa molt bé, a nosaltres és un puntal que ens dona gols i gols són punts. Per tant, ens haurem d'espavilar si ell pensa marxar. Parlant també de la temporada que ve, i sé que és aviat, sé que encara és aviat, però teniu previst ja més o menys data de... Queden uns 2 mesos, una mica més de 2 mesos, data d'inici de pretemporada, una mica com es vol planificar? Nosaltres tenim un hàndicap, un problema, que a Camprodon les 3 primeres setmanes d'agost se celebra el futbol sala, i, esclar, tots aquests nanos, siguin de casa o siguin de Sant Joan o siguin de Ripoll, hi juguen i hem agafat el llistó de començar el 24 d'agost, en 3 entrenos setmanals més partits, i a partir d'aquí serà un mes abans de començar la Lliga, que contem que serà en el cap de setmana del 19-20 de setembre, i començarem, ja et dic, fins al 24, fins que s'hagi acabat el futbol sala, no començarem. Estarem al cas de l'inici d'aquesta pretemporada. Et volia demanar també, perquè abans has comentat que molts dels jugadors del primer equip són una base de Camprodon, una base que ha passat per les categories inferiors. Cada vegada també pugen més juvenils de la FEC Vall del Ter que apunten maneres. Els teniu controlats? D'aquí poc en pujarà algun al primer equip? Aquest any hi haurà alguna incorporació dels juvenils? Cada any la fundació es va crear sobretot per alimentar tots els juvenils que acabin tant amb el Camprodon com amb l'Abadesenc. El jugador tria allà on vol anar, escolleix i així és. Llavors nosaltres hi ha un parell de jugadors que sí que els hi han comentat que puguin venir, que aquesta setmana parlarem amb ells i que, si ells estan disposats a venir, però no, un o dos segur que vindran. I s'incorporaran al primer equip, entenc? O de moment pretemporada, si més no? No, s'incorporaran al primer equip, sí. Pel que fa socialment, en quin punt es troba el club de salut social? Salut social, en quin aspecte? En quina carpeta? Podríem dir un resum de tot allò que no passa al terreny de joc, més enllà del futbol. Jo crec que passem un molt bon moment, perquè abans et deia que la gent al camp no assisteix massa, que d'això, però en canvi la gent, quan tu demanes que et facin d'espònsors, ja sigui un espònsor petit o un espònsor mitjà o un espònsor gran, no ens podem queixar de cap perquè tots et diuen un sí, que això sí que s'ha d'agrair. Però si d'aquests n'hi hagués tan sols un 15% que vinguessin al camp, doncs segurament que seríem uns 20 o 30 més, que això seria molt d'agrair. També s'entén que avui en dia la televisió ens ha destrossat els clubs petits,
perquè cada setmana, des del divendres al vespre fins al dilluns al vespre, hi ha partits de futbol a la tele, és tot molt còmode, i això jo sempre soc partidari que ens ha tocat el que és el futbol territorial i no tan territorial. Creus que potser aquest seria una mica el que ha de millorar el club o el que potser li agradaria millorar perquè és complicat, de poder omplir més el camp? Sí, aquest seria un objectiu que nosaltres hauríem d'intentar i que intentem, perquè ja et dic, això, mira, amb la venda de samarretes i la venda de bufandes que aquest any varen fer, estem contentíssims de l'èxit que ha tingut i de veure gent que va vestida amb la samarreta del Camprodon i que venen a animar, siguin petits, siguin mitjans o siguin d'una edat ja més alta. En l'àmbit personal, ni tu et veus encara amb força de seguir la presidència perquè ja són molts anys. Deia que gairebé 30 o més de 30, no? Sí, si no m'equivoco. 30 aquest any. 30 aquest any fa just 30. Sí. Com et veus tu al capdavant del club? Jo sempre que em miro al mirall em veig jove i em veig animat. Tinc aquesta facultat que potser hi ha gent que no té, però jo sí, tant amb la meva vida personal com amb l'altra vida. Vull dir, problemes que hi ha, intento buscar-hi sempre solucions, de parlar-ne. Sí que vaig quedar molt tocat amb la promoció perquè teníem tota la il·lusió d'aconseguir o de fer tan sols alguna més, ja no et dic pujar de categoria perquè és molt complicat, però fer alguna més, però bé, m'han passat 4, 5, 6 dies i això ja tinc la pàgina passada. I ja per acabar, sempre m'agrada fer una pregunta als presidents. On veus o on t'agradaria veure la Unió Esportiva Camprodon d'aquí 10 anys? Jo, que no hi seré, a segona catalana. Bueno, no ho sabem si no hi seràs. No, no hi seré, no hi seré. Ja et dic que no. Això té data de caducitat. Mira, vàrem renovar l'any passat, vàrem renovar per 6 anys més, perquè la federació et fa 6 anys més. Ara en quedarien, si mirem la temporada 26-27, en quedarien 5, i quan acabin aquests 5 anys sí que no seguiré. Bueno, ja és un anunci de Joan Busquets. En qualsevol cas, aquests 5 esperem que vagin d'allò més bé. Esperem que l'equip pugui estar allà on desitgem, tant jo com la Junta, que sigui segona catalana, que hi van passar 21 anys fins al Covid, i que la veritat és que el futbol de segona catalana, tant per al tipus de joc que ens van bé a nosaltres, tant per als camps que vas, doncs no vol dir que els camps de tercera catalana siguin, parlar malament, una merda, però és que vas en alguns camps que per al nostre joc no són ideals. Doncs Joan, moltíssima sort per la temporada que ve i per totes les que et queden al capdavant del club. Gràcies, gràcies per convidar-me. Gràcies. Que vagi molt bé i a vosaltres també. Moltes gràcies per ser-hi una setmana més. Nosaltres, com ja sabeu, hi tornem el dilluns amb tota l'actualitat esportiva de la comarca.